La menstruació és un procés natural que forma part del cicle menstrual i que milions de dones viuen cada mes. Per això hem decidit sortir al carrer per saber què en pensa la gent. Què és per vosaltres la menstruació? Una putada. Una putada. Sí? Per què? Perquè, a part del mal, perquè a mi jo soc una persona que em fa mal i em dura molts dies, doncs és bastant molest tenir-la. Quants dies et dura de mitja? 7 dies. I els 4 primers amb dolor. I dolor de que t'has de prendre una pastilla perquè Una passi. pastilleta cau. Sí? Jo més que el mal, perquè per sort no em fa tan mal com a tu, sí que és un tema de neteja, que de sobte vas deixant taques per tot arreu i, hòstia, quina mandra, has tacat aquells pantalons que tant t'agraden i... També com amb la preocupació de m'he tacat. Sí, Què de passa que vas si m'he mirant. tacat, si em veuen que m'he tacat, o també de tacar el llit a l'hora de dormir, que s'està sempre com alerta una mica, saps? Sí. Ja teniu roba destinada a això només? Dius, mira, Sí, calcetes de regla. Calces de regla, sí. O pantalons també? Jo, de fet, tinc pantalons blancs que quan me'ls poso, pues, de sobte t'arriba la regla. Sí, ja no són blancs I i... de quin color recomanaries llavors els pantalons? Negres. Negres? Segur, Que segur. no es veu. O vermells. Anem per negre? Juguem aquí... Negre, juguem amb negre. Doncs per mi la menstruació és el que passen les persones que tenen vagina un cop al mes. Doncs estar una setmana més o menys d'estar amb dolors a l'estómac, també sangrar, ¿no? Eso básicamente es realmente es un poco molesto todo lo que conlleva eso, Sí. que si las compresas, que si los tampones y todo el tema, o sea, siempre hay algo que molesta o que es como, puf, otra vez ha llegado y es como dolor, molestia y con todo lo que tienes que hacer o las pastillas anticonceptivas, es un rollo todo, la verdad. ¿Y él te molesta también cuando te la regla o no? No. ¿O lo aguantas? La aguanto, ¿Sí? es bueno conmigo, la verdad. Uy, no me lo he creído, ¿eh? Pobre, sí, me cuida, me cuida. Com la cuides tu? Pues donant-li un poc de mimos, perquè no, i donant-li menjar sobretot. Quin menjar li dones tu? Pues el que li agrada, menjar asiàtic, menjar coreà, també li agrada molt. Així dona gust, tindre la regla? Sí. Yo sabes que tengo que estar tranquilita. Sí, Así que... no n'hi puc alterar molt. Pues es una cosa normal a la vida diaria. Sí? Sí. Per exemple, jo a vegades pues, me masturbo. Sí. Sí? Sí. Amb la menstruació? Sí. I què, t'ajuda o no? La veritat que sí. És una satisfacció que pots tindre tu mateix. I què és perquè estàs més sensible aquests dies? Sí. Depèn del dia. Heu fet mai veure que teníeu la regla per escaquejar-vos d'alguna cosa? Mira, jo ara mateix pensant-ho et diria que no, però segurament alguna vegada sí. Mira, jo de fet l'altre dia a una cosa de la feina va ser vull marxar, com inventa que tens la regla per res, marxar 10 minuts i tornar, però vaig pensar, és que no la tinc, em vindrà la setmana que ve hauré de marxar de veritat i no ho podré fer. Llavors, I a més que no portaves els pantalons de regla. No O sigui, no portava- hauria donat el cante. exacte. Sí que crec que un cop a l'ESO, enmig d'un examen que anava molt apurada, Va ser servir l'excusa, vaig dir, he d'anar al lavabo tal, i al lavabo vaig mirar alguna xuleta o alguna cosa, Sí. però ara ja no em poden suspendre. Jo ara crec ja. que ho he fet servir més com de mandra, a nivell de tinc entreno, em fa mandra, entreno, Mira. em trobo malament, que a nivell d'escaquejar-me per feina o així, I amb el xurri també ho has utilitzat o no? segurament, alguna vegada. Sí? I on creus que podries utilitzar-la? Va, he inventat ara una excusa que et fotries així de Una- bon. No sé, potser de feina, un dia que em fa molta mandra o que he de fer alguna que no em ve gens de gust, potser sí que ho utilitzaria, però... No Jo em ve- repeteixo el que he dit abans, que és millor no inventar-te coses perquè després quan et passa de veritat... El karma Sí. actua. I potser acabes amb els pantalons vermells, no? No sé si alguna vez lo podía hacer que no me acuerde porque me encontraba mal por otra cosa y decir, Sí? no sé qué decir, entonces le voy a decir que me encuentro mal por esto, entonces va a saber que me tengo que ir. Pero yo creo que una o ninguna. Tu què penses, que sí o que no? Jo he de dir que conec a persones quan anava a l'ESO que per no fer gimnàsia doncs deien ai, doncs tinc la regla i clar, el professor no tampoc preguntava molt més i es deixava com que no fer en si com la classe. I tu creus que un dia ella ha dit mira, tinc la regla per menjar, jo què sé, cuina asiàtica que aquesta? És massa bona com per fer això. No? Segur? Sí, jo crec que sí. Bueno, si ho ha fet no m'ha enterat, així que... Jo crec que per un bon ramen... Hombre, per un ramen potser sí que ho fa, eh? La veritat que sí.
A veure, què? Anar-me amb la meva família per anar a la platja. Sí? No volia estar a casa, tranquil·la, i tinc la regla. Punt. No vull. Els hi vols enviar un missatge a la teva família, que no volies anar a la platja més? Us estimo molt per deixar-me a casa. I ella ha autoritzat alguna excusa amb tu? Eso ya puede ser que sí, puede ser que no. A vegades sí, per menjar. Sí? Sí. Què? Una vegada vam sortir i li vaig dir que tenia la regla Sí. i perquè volia menjar I què volies menjar? xocolata. Sí? Sempre xocolata o pollastre. No, 70% o... Sí, I tu la vas creure? Li vas comprar xocolata o no? Sí, és que sóc el seu provador. Quin producte menstrual inventaríeu si us donéssiu l'oportunitat? Algú que me la tregui. Sí. Però Que la tinguessis com quan la necessitessis, no? Uns pantalons que canvien de color. És molt bona. T'imagines? Que, jo què sé, taques així en vermell i que el vermell reaccioni i es canvia el moment en verd. Doncs mira, I molt... quin nom li donaríeu? Anava a dir pantalons de regla, però és molt soso. Sí? Un de és camuflatge, de camaleó. camaleón. Camaleón. Llavors, amb aquest pantaló camaleó, se us acudeix aquí un eslògan que tingui ganxo? Pantaló camaleó és la millor solució. I a les vostres tendes. Pues quizás algo que le pusieras a cualquier prenda que no molestase, no tuviera que introducir por ningún sitio, que simplemente esté en la prenda y que no tengas que hacer nada, ni braguitas. Ahora se han inventado unas braguitas que ya tienen Sí. como la compresa, que no es compresa, sino que tiene todo, te recoge todo, pero yo diría una prenda que directamente, en plan, te la pusieses y ya. Iria con un velcro, com aniria aquesta... Que directamente puedes almacenar ahí lo que sea, Sí? y sea cualquier prenda, y no tienes que preocuparte. Todo que sea la menor preocupación posible. I què ho faries, amb llana d'alpaca o algo o què? No sé. Pues sí, de lo que sea. Pero que almacenase ahí. Seguro que hay alguna tela. Hay un montón de investigaciones sobre telas. Alguna que tiene que haber. Quin nom li posaries? Pues, no sé. Ramen. La prenda invisible. Un eslògan de la prenda invisible, va. De la prenda invisible. Ojos que no ven, no? Ovarios que no sienten. pollastre amb xocolata. Ui, ja està en xocolata. Sí, està molt bo, Sí? t'ho juro. I això que et trauria els dolors? La veritat que sí. Xocolata amb pollastre, així, cruixent... El chocopollo. Sí, està molt bo, està molt bo. Fes aquí una broma, promociona el chocopollo. Chocopollo, risc. A qui li faria utilitzar el simulador de dolors menstruals? Doncs mira, a mi ara se m'acudeix, em sap molt greu dir això, però el meu cunyat, Mira la cama, mira un el meu cunyat, Fèlix, que Fèlix. dius que som unes exagerades, Sí. tant de bo tinguis l'oportunitat De provar-ho. de fer-te sentir un rato, un rato. Sí? Jo crec que acabaria comprant el pantaló camaleó, no? Sí, un dia li faig provar aquest simulador i un altre dia el de pilo amb cera. I així ja... Compensat. Sí. Jo a totes les persones que diuen que som unes exagerades i que realment no fa tan mal. Tant de bo algun dia experimentessin aquest dolor. Algun concret? És que algun concret no se m'acut ara. Algun Li concret. pots donar al Fèlix, també. Fèlix, va, digue-li al Fèlix. Pues el Fèlix, per tu. A él. Para que supiera lo que es un día con tener las reglas. T'estàs jugant al sopar asiàtic, eh? Crec que després d'això no serà el mateix, no hi haurà Tiene que ramen. probarlo para saber y luego verá lo que sufrimos y será aún mejor la recompensa. Jo crec que em faria gràcia provar-ho un cop només, no estar cada mes amb això, la veritat. Però crec que em faria gràcia per saber què sent, no? O sigui, Sí? saber què sent ella, sí. Todos los problemas que te da eso. I, Sí. I què li demanaries? Com l'excusa, no? Ja que ho sento, què li demanaries tu? Que em cuini ella ara, Sí? que em cuini ella. Què li demanaries? Bocata de lomo con queso. Sí. queso. Después de pasar por eso, lomo bé con queso, no? Sí. Ahí, No t'ho has pensat gaire, eh? no. Estàs jugant al chocopollo, eh? Hi ha homes que diuen que la regla és mentida, que no fa dolor ni res per... I a mi, pues, això m'enfada molt, perquè sí que fa dolor. I ell ho diu? No, ell no, ell... Per Déu, menys mal que vaig trobar un home que ell m'entén, ell sempre està amb mi i tal, i està per tot. Però n'hi ha homes que coneix, per exemple, amics meus, sempre diuen, o quasi sempre, de que la regla és mentira, que no fa dolor a la pansa ni res així, i és com... No ets una dona, no saps com has passat la menstruació, així que fes silenci. Chocopollo. Chocopollo. Creieu que els productes menstruals haurien de ser gratuïts o no? Òbviament, jo... Sí, 100%. Perquè a més és una despesa bastant cara.
Calcules que et deixaries de pasta tu al mes, només amb productes menstruals? A veure, sí que hi ha ara la copa que és més, més ecològica Sí. i et serveix i no, la pagues una vegada. Bueno, i ara les farmàcies sí que te la donen i no n'has d'anar comprant, però jo, per exemple, que no la utilitzo encara i vaig servir tampons, jo què sé, què costa? Un paquet 4 euros i ja 20... I per què no utilitzes la copa aquesta, llavors? perquè encara no li he pillat el truquillo. No és tan còmode. Hi ha un manual allà al YouTube o alguna cosa? Segurament, sí. Hi ha un tutorial de com posar-te-la, però no és tan fàcil. Sí, jo també penso que hauria de ser gratuït i que sobretot s'hauria de promoure l'ús de la copa perquè l'altre és un malgast de plàstic i de tot i el tabac et fa sagnar molt més que la copa, realment. I també com que t'ensenyessin potser a fer-la servir. Tu la saps fer servir o no? Jo utilitzo la copa des de la campanya aquesta que van donar calces menstruals i que tenis l'opció de calces o copa, no? Sí. I mai me l'havia comprat la copa perquè era una mica cara, la vaig agafar gratis i des de llavors he anat estalviant. I com li ensenyaries a ella? La primera passa, comprar-la. Comprar-la... La TIC, la TIC de la farmàcia. On la tens, allà? On l'has guardat? L'assetgeria, guardada a la caixa. Sí. I que quan vulguis jo t'ajudo a posar-te-la, que hi ha aquest tipus de confiança, vull dir. Al fin de jugar a la copa, ¿eh? M'apunto. Claramente, o sea, cada vez que voy a un supermercado y veo lo que cuesta, que independientemente del supermercado es más caro o cada vez más caro, es horrible porque es como, realmente tengo que gastar este dinero cuando es una cosa que no pasa a todas, que tenemos que pasar con eso sí o sí, y tener que pagarles un suplicio, o sea, no tendría que costar nada. I pots enviar un missatge a l'Estat, aquí, al Pedro Sánchez o a la Generalitat, a qui sigui? A todo el mundo, poner las cosas gratis. Jo crec que hauria de ser una cosa gratuïta perquè és una cosa que passen totes les dones i que, vulguis que no, doncs està pagant per una cosa que sí o sí et passa, no veig molt bé, la veritat. Jo dic el mateix. Pedro Sánchez i todo el mundo, gratuito, Gratuito. sisplau. Lo vamos a ver con queso, ¿no? Dame con queso i compresa gratis. Sí, perquè és una cosa essencial a les dones perquè així no sentim dolor i estem més aliviades. I com ho proposaries? Tu imagina que ets de la Generalitat i ara mateix fas aquí una campanya i vols productes gratuïts. Com ho faries? No ho sé, una bossa de productes per totes les dones, tant joves com adultes. I què inclouries a aquesta bossa? Compreses, tovalloles, I què més? no sé, un montón més coses. I La copa. xocopollo. I xocopollo, important, el xocopollo. Doncs ja heu vist què en pensa la gent. Si en voleu saber més, tan fàcil com seguir-nos al nostre podcast de Spotify. Salut i bon sexe. Llavors, amb aquest pantaló camaleó, se us acudeix aquí un eslògan que tingui ganxo? Pantaló camaleó és la millor solució. I a les vostres tendes.